Carnaval 2013. No us despisteu, que el joc no s'atura. Dissabte, dia 9, el Carnaval de Cubelles. Serà en directe. A les 8 del vespre. La cercavila de Carnaval de Cubelles passarà per davant les nostres càmeres. No se'ns escaparà ningú. Dissabte, 9 de febrer, en directe, aposta pel Carnaval de Canal Blau Maricel Televisió. Muñido i Garrido i Tractaments Guissalo Mancha ens ofereixen el Carnaval de Cubelles 2013.